i xiquetes, oients de l'emissora Radio Primera. El programa d'avui el dedicarem a una de les científiques més importants de la història, Marie Curie. Marie Curie va néixer a Varsòvia i sempre fou molt bona estudiant. Somiava ser una gran científica. En aquells temps, al seu país, Polònia, les dones no podien estudiar a la universitat. Quan va poder viatjar a París per continuar els seus estudis superiors. Va acabar els seus estudis de física, sent la millor, i allí va conèixer a Pierre, un home també enamorat de la ciència. Començaren a estudiar la radioactivitat i poc després descobriren dos elements. Els anomenaren poloni i radi. Pels seus descobriments guanyaren el Premi Nobel de Física. Va ser la primera dona en aconseguir-lo. Més endavant, Pierre va sofrir un accident pels carrers de París i Marie es quedà sola. Tot i això, continuà investigant i va aconseguir un altre Premi Nobel, esta vegada de Química. A més, es va convertir en la primera professora universitària del món. Durant la Primera Guerra Mundial, els seus descobriments s'usaren per a curar els soldats ferits fent-los radiografies. Després de la guerra, fundà l'Institut Curie. En l'actualitat és un dels centres d'investigació mèdica més importants del món. La salut de Marie anava empitjorant a poc. Va morir als 66 anys a causa d'una malaltia provocada per estar en contacte amb els elements radioactius que havia descobert. Marie Curie, moltes gràcies per demostrar que una dona podria ser una gran científica. Marie Curie, Marie Curie. Desde joven quiso ser una gran investigadora, pero en su país, Polonia, no pudo estudiar. Viajó a París y en la Universidad de la Sorbona, Marie sacó excelentes notas y logró brillar. Y conoció a Pierre Curie, formaron un equipo y se acabaron por casar. A veces las cosas cotidianas se deben a la ciencia y su afán por investigar. A veces tantas vidas se salvan gracias a la ilusión por saber mucho más, como Marie Curie. Marie Curie, Marie Curie.
estudiosos Curie estudiaron nuevas energías y llamaron a sus efectos radioactividad. Marie ganó 2 premios Nobel, mas nunca fue rica. Con sus descubrimientos ayudó a la humanidad. Inventó los rayos X que curaron los heridos en la Primera Guerra Mundial. A veces las cosas cotidianas se deben a la ciencia y su afán. Han participat Marian, Marc, Robert, Adrià, Aitor, Alejandra, Pau, Hugo, Judit, Andrés, Emma, Asier, Neus i Jurra. Marie Curie. Gràcies per escoltar-nos. Fins al pròxim programa. Bon estiu.